Toni el conec des de fa almenys pues, 20 anys o cosa així. Mirant una exposició en la Galeria Carmen de Castelló, pues, vaig veure la seva obra i vaig fer una crítica. I la crítica va ser una revista de Madrid. I al cap d'un temps em crida Sofia, i entonces quan em va dir que li va agradar molt el que havia escrit i tenia ganes de conèixer-me. Total, que després ja em van convidar allí al Mas, al qual han anat diverses vegades, i així doncs, van entrar en el coneixement de la seva obra, i va fer diversos catàlegs, o bé, bueno, catàlegs llibres, no? La Universitat de València va publicar, i des d'entonces doncs, hem trobat una amistat i, bueno, i continuem, no? Jo crec que pot estar contenta la universitat per la, en fi, per la donació que ha fet, per el, realment en aquesta taula rodona i en tot aquest esdeveniment ha procurat vivificar plàstica, pictòricament, humanament, un espai com és la universitat i el que significa. I en aquest sentit jo crec que mútuament la universitat, Toni, la universitat, pues, han recuperat i s'han enriquit d'alguna manera en aquesta interacció mútua, no? Jo penso que l'art, en la mesura que és comunicació, a banda dels seus valors estètics, pues és una característica que l'ésser humà no deu perdre mai, no? Crec que va ser una mica per atzar a València estant amb alguna inauguració que ja vam simpatitzar i vam començar a enviar el que sempre hem intercanviat, catàlegs, folletos, exposicions, i a partir d'aquí va néixer una imatge creixent i una admiració creixent per la particular versió que feia del realisme crític. No era ni una escola pop, no era ni una escola de crònica de la realitat, era una lectura analítica, pessimista, crítica, analítica del món que vivia. I com jo sóc de la seva edat, sóc del seu any i hem viscut els cicles històrics conjuntament, la lectura seva per mi era molt punyent perquè era com jo veia el món, però ell era capaç d'explicar-ho artísticament i jo només era capaç de pensar-ho intel·lectualment. Hi havia una sintonia de la manera d'entendre el món, de la manera d'entendre la llengua, de la manera d'entendre el país, d'entendre la nostra cançó, la manera de treballar. Jo també vinc d'un ofici artesà, el meu pare era impressor, ell ve d'un ofici familiar planxista, de cotxes, és a dir que hem passat de les mans, de la perfecció manual i de la destresa manual, artística o literària, a una reflexió intel·lectual de viure amb consciència el segle que ens ha tocat viure. Formem part d'aquella escola que en Joan Miró va defensar. Jo sóc ultralocal. El Miró, el Dalí també ho deia, però ultralocal perquè jo tinc els peus a terra, sóc d'aquesta terra, la terra em dona l'energia, em dona la força, però les meves antenes, les meves idees són del món, som còsmics. Per tant, aquest lligam entre la força nutrícia del país, de la teva llengua, de la teva cultura, que passa de projectar-se en el món amb la teva opinió, amb el teu gust, la teva manera de fer, és la forma més autèntica i sincera de ser. No és agafar la cultura dels altres i recrear-la, no, és fer la teva cultura, formar-te tu amb la teva cultura i ser capaç de parlar la teva llengua, la teva cultura, un idioma propi que sempre sorprendrà a tots els altres. Jo vinc d'un silenci antic i molt llarg, de gent que va alçant-se des del fons dels segles, de gent que anomenen classes subalternes
Jo vinc d'un silenci antic i molt llarg. Jo vinc de les places i dels carrers plens, de xiquets que juguen i de vells que esperen. Mentre homes i dones estan treballant als petits tallers, a casa o al camp. Ell és d'ofici pintor, és una astuta manera de dir que la seva professió, amb les guanya la vida, és pintor. Però és que té molt ofici, i aquest ofici ve d'aquesta tradició artesana manual d'uns creadors que primer havien de ser manualment destres i la seva intel·ligència s'expressava amb allò que executaven manualment, sense pretensions de presentar un producte artístic i després vendre'l o fer-lo conèixer com a obra d'art. No hi ha aquesta pretensió. En canvi, si tu treballes art amb coherència, només ho pots fer si tens un gran ofici i tens la vocació de ser home d'ofici. Jo crec que la gran sorpresa és que un s'espera veient aquesta obra que darrere hi hagi una persona que sigui un motor d'energia absoluta, un home loquaç, un home motor permanent de gesticulació, etc. I et trobes just tot el contrari, no? La qual cosa jo crec que sembla com si sàviament hagués fet a la seva vida un repartiment de funcions, és a dir, el que quedarà d'ell serà la seva obra i per tant sap que això és el més important i aleshores destina a l'obra i jo diria la pràctica totalitat de les seves energies més positives, més creadores i aleshores per això en el tracte és una persona més senzilla, gairebé sembla que sigui tímid, no ho és, no li agrada parlar d'ell, li agrada poc fer ús de les paraules perquè, com dic, és un home de poques paraules però de moltes obres. Que serà el nostre, d'un país que mai no hem fet. Cante les esperances i plore la poca fe. No creguem en les pistoles. Per a la vida s'ha fet l'home i no per a la mort s'ha fet. Quan el Raimon deia allò d'un temps d'un país i en Salvatore Quasimodo deia allò de ser d'un temps i d'una terra, jo crec que ell és d'un temps, en la mesura que, com explica en Daniel G. el Miracle, doncs les formes que ell utilitza, el pop art, certes tècniques pròximes al que seria el món del còmic, etc., li dona una contemporaneïtat absoluta. Però alhora, aquell llenguatge que és comprensible a tot el món, a tothom que comparteix el temps, no tothom comparteix la terra, no? Per tant, els que tenim el privilegi de compartir temps i terra amb ell, som uns afortunats. Ell és un magnífic fotògraf de la realitat que l'envolta, una realitat que, com diu ell, doncs no li agrada i que voldria que fos diferent. Perquè jo, si diguéssim vostè que es quedaria, doncs me la quedaria pràcticament tota, no? Tota sencera, però això és impossible. Jo crec que el quadre de les llances té una significació molt política, no? Però per la resta és que a gairebé cada obra de Miró hi trobes un element de complicitat, no? Fa que et plantegis coses, que te les qüestionis i que no t'ho miris només amb ulls tècnics, els que no hi entenem, doncs no ens ho podem mirar amb ulls tècnics, sinó més enllà de trobar-hi qualitat,
el que hi trobes darrere és una determinada visió del món que fa que tu reaccionis davant d'aquesta visió. Lentament em trec els guants de la metàfora perquè vull escriure a pèl sobre els dies que corren. Lentament em trec l'abric de l'escapisme que dibuixa vells somriures sobre les mordasses. La ignorància és un perfil amb molts seguidors. Hi ha qui persegueix els somnis, hi ha qui persegueix els ovnis, i hi ha qui persegueix diners, només diners. Lentament em trec la pols del dogmatisme. M'avorreixen els pamflets i els manuals de l'usuari. Descarte lentament fer d'aquestes paraules una guia de ningú, ni per res ni per sempre. Jo crec que el nacionalisme no l'hem de desenfocar. El nacionalisme no va sol per ser una pura idea. El nacionalisme és l'expressió màxima de trobar-se un mateix, de saber com ets, de com t'han criat, què has respirat, què has menjat, què has parlat, els poetes que has sentit, les músiques que has sentit, i aquest bloc massiu et dona l'energia per produir un art que és sincer amb tu, que és el de la teva nació. Per tant, el nacionalisme, jo crec que ell el que ha fet és ha contribuït a enriquir, ha contribuït a potenciar, ha contribuït a definir, a fer entendre a molts què és el nacionalisme. El nacionalisme no és una bandera, el nacionalisme és un sentiment, una convicció, un món ideal pel qual cal lluitar. Em va tocar tocant Mediterrani, per barret Pirineus i una llesqueta, per sabata oriola d'estranquis i per corto calcoi la terreta, per senyera senyors quatre barres, per idioma i senyores català, per condició, senyors, sense terres, per idea i senyores, esquerra. Queda clara, per tant, per a tothom, la meua carta de naturalesa. No és miracle ni és un malson, m'ha tocat i és la meua feblesa, m'ha tocat i és la meua feblesa. L'art del segle XX és un art obert a totes opcions. Ja no és un art que marquen unes galeries, marquen uns museus, marquen un crític. És l'explosió de la creativitat individual. I allò que valorem els crítics i l'opinió pública és l'originalitat. L'originalitat d'un llenguatge, d'unes imatges, d'unes idees, en un món tan saturat d'iconografia que algú parli amb sinceritat, parli amb força, no digui foteses i ens provoqui una certa introspecció personal i col·lectiva, és allò que pot ajudar a que el món no sigui no només una televisió indiscriminada d'imatges no digerides, sinó imatges que ajudin a pensar, que ajudin a sentir, imatges que no oblidis perquè t'han colpit. I aquestes són les que fa el Toni Miró.
cal anar-lo descobrint a poc a poc. No és una descoberta immediata, perquè cal anar coneixent les seves etapes, les seves idees, la seva manera de fer, la seva vehemència en ser actiu i, en canvi, la seva discreció en quant al parlar. I, per tant, cal descobrir-lo a través de la seva obra. És molt més profund, perquè no és un pintor d'aquests que teoritza, no, que dona conferències, que escriu llibres, que planteja noves teories. Ell fa, produeix, i la seva ideologia està aquí, en descobrir a través d'aquest gran cosmos de figures, d'idees, de paisatges, de temes diversos, descobrir un pensament que existeix, que és a través d'aquesta manera de manifestar-se que ens el comunica. Festa avui, feu dolços de nata i coques de brull. Polimenteu fustes i emblanquineu murs, perquè Carles d'Àustria ha jurat els furs. Enrameu de murta, passes i carrers, a vestiu de piules, xavals i xiquets. Aclariu la gola amb vi moscatell, que no hi ha qui pare el pas dels maulets. Dir-vos que l'escultura que ací tenim darrere és una escultura que Antoni Miró doncs, ha donat a la nostra universitat dins del marc de l'exposició que en estos dies, fins al 3 de març, des del mes de novembre, tenim al museu de la nostra universitat. És una escultura d'acer cortent, que com a curiositat pesa 4 tones i mitja, curiositat tècnica, en un espai que es troba quasi al mig de la universitat i molt a prop de la Facultat de Filosofia i Lletres, amb la qual té molt de contingut relacionat l'escultura. Una escultura en la qual fàcilment podreu localitzar una escena històrica, que és la Batalla d'Almansa del 25 d'abril del 1707, en el qual els valencians i la resta de pobles de l'antiga Corona d'Aragó doncs, van perdre una sèrie de drets a través del decret de Nova Planta i que Toni Miró, com en tantes altres obres seues, ha volgut recrear amb aquesta imatge, una imatge que a més compta amb una alegoria a la part superior sobre la pau, amb una au amb les ales esteses, que servirà durant molt de temps per recordar que la nostra universitat és un espai obert, de pau i un espai de convivència i també en aquesta ocasió de record de la nostra història, del nostre passat i del nostre present. Dir-vos que avui hem recuperat la memòria històrica. L'Antoni Miró ens ha fet recordar que aquell 25 d'abril del 1707 el País Valencià va perdre els seus furs, va perdre les seves institucions i va perdre inclús la seva llengua. I ho va perdre tot, i encara no ho ha recuperat. Estem en democràcia i per tant tenim camins de recuperació, però un dels camins imprescindibles és recuperar la memòria col·lectiva del nostre poble. I això estan fent artistes de la talla internacional de l'Antoni Miró amb una donació com esta que esteu veient i que honora a la Universitat d'Alacant perquè ha sigut la seu i l'acolliment d'eixa desvetllament d'un somni que ja dura 3 segles. Esperem que sigui el primer pas d'altres passos posteriors i el meu immens agraïment a l'Antoni Miró i a la seva immensa obra i, òbviament, a la Universitat d'Alacant. Moltes gràcies. El 14 de desembre passat va tindre lloc la inauguració de l'exposició de Toni Miró, l'exposició antològica Històries de la nostra història. La nostra universitat, ja ho vas dir, el dia de la inauguració tenia un deute amb Toni Miró perquè no havien tingut fins a aquest moment l'oportunitat de donar-li l'espai que la seva obra artística mereixia. I a partir d'aquest dia tenim al museu, com tots sabeu perfectament, una exposició antològica que és una meravella, on hi ha un repàs sistemàtic de tota la seva obra des dels inicis en què va començar a ser pintor, penso que als 16 anys, potser,
fins ara mateixa. És a dir, que qualsevol persona que pugui admirar la seva obra té ara una oportunitat perfecta fins al 3 o 4 de març, que és quan, malauradament, tindrem que tancar l'exposició. I, a més, estem més agraïts encara per la donació que s'ha fet. Ens ha fet una donació de 80 gravats, la major part dels són digitals. El quadre, el quadre que es diu Les Nigerianes i, per supost, aquesta obra, aquesta escultura magnífica que acaben de glossar anteriorment tant la Isabel Carrera Simó com el Carles Cortés, que és el Almansa 1707. La denominació de l'exposició ja ho diu tot. Històries de la nostra història. Toni Miró és una persona que sempre ha estat arrelada a la nostra terra i justament la seva exposició ha volgut que la denominació sigui Històries de la nostra història. I una d'aquestes històries particulars la tenim així darrere a mi, que és Almansa 1707, perquè tots sabem perfectament que en aquesta batalla va canviar la nostra història i per tant forma part clarament d'un fet decisiu que fa que ara som el que som i que d'una altra manera hauria sigut diferent. Moltíssimes gràcies, Toni, per tota la teua generositat, per haver-nos permès tindre aquesta exposició teua al nostre museu, per totes les donacions que has fet i la teua exposició, diguem, el 3 de març es clausurarà, però tindrem sempre a la vista de tota la gent, diguem, aquesta escultura teua, que per tant permaneixerà de manera permanent a la nostra universitat i que per tant serà una part important de la teua obra, que estarà a la nostra universitat a la vista de tots i al mateix temps, diguem, amb tot el simbolisme de l'Almansa 1707 que tots tindrem l'oportunitat de recordar quan passem per ací. No acabarem molt abans. Gràcies i ens veiem ara. Gràcies. El seu realisme crític a mi m'impressiona, crec que impressiona la gent en general i els mitjans de comunicació, però el moment que ha arribat ara, amb les grans planxes de corten, cisellades i retallades i siluetades, evocant fets històrics o evocant escenes eròtiques, aquestes escultures situades en els escenaris urbans crec que poden colpir molt el ciutadà i poden enriquir el paisatge urbà cada vegada més trist, monòton i a tot arreu igual. Per tant, trio les últimes peces, els grans murals de dibuixos siluetats.